Sí, bon dia a totes i a tots. Us dono la benvinguda al tercer seminari Compartint, que en aquesta ocasió, que és l'últim seminari d'aquest semestre, tractarà, com sabeu, sobre les organitzacions en l'època de la participació i les xarxes. Volem focalitzar com està canviant o en quin moment estan les organitzacions, algunes organitzacions en aquesta època. Diem moltes vegades, i ens fem la mateixa pregunta, si la tecnologia ja ho està permetent, si ho permet la tecnologia, com sabeu, sempre va un pas endavant, per què no fem més ús? Per què no s'acaba de fer una extensió més ràpida a tota la gent que hi treballa, no només a les organitzacions més externes, privades, sinó també a les organitzacions públiques? Aquesta pregunta no la fem, i actualment responem sempre de la mateixa manera. Parlem de rutines, d'inèrcies, parlem de resistències al canvi, parlem de moltes, moltes, moltes coses, i a vegades tenim aquesta sensació que no acabem de donar el salt, tot i que, parlava amb el Lluís l'altre dia, que ho presentaré, la gent que habitualment estem més en aquesta primera línia esteu aquí i sou prou conscients que hem començat a fer aquest canvi, però encara em queda molt. La idea és, ho dic així, no hauria d'haver una mena de palanca, d'acceleròmetre en les administracions públiques, que és l'àmbit en què estem, per reduir o acortar el temps entre la troballa tecnològica i l'ús social, aquest canvi cultural que és més complicat. Moltes vegades passem mesos, temporades, molt de temps entre que es fa normal el que ja és normal al carrer. Abans feia 20 anys o 25 anys, feia molt de temps, sempre venien les persones que estaven fora, venien a l'administració i tenien la primera línia de tecnologia. A les cases no tenien màquines d'escriure o tenien molt poques, i l'administració era un espai on la tecnologia estava en primera línia. Ha passat a l'inrevés ara. Ara qualsevol persona que estigui aquí tenint a casa un equipament tecnològic molt més avançat que no pas el que tenim a l'administració. Això és un element que també ha canviat. En aquest sentit estem en una posició més secundària i hem d'intentar que no sigui per aquest temps. Fa unes setmanes, si molts de vosaltres heu participat, van assistir a un debat al blog GenCat, no veig encara per aquí el Jordi Gret, en el que parlaven sobre l'ús de la xarxa social a l'administració i quines són els límits, les possibilitats, les barreres, i al final hi havia una mena de conclusió i es reduïa a l'equació control versus confiança. Tenim confiança en una de les persones, hem de tenir una visió més de control. Al final l'equació és aquesta, parlem de persones i parlem de valors, de la cultura que tenen les persones. Aquest és el debat és aquest. Hem volgut avui portar persones que ja han fet tot aquest itinerari i les hem interrogat. Com s'ha de fer o com es fa, quins problemes esteu tenint o de quina manera esteu treballant aquest tema. Podria ser un itinerari semblant al que podríem fer en el nostre context? Les preguntes anirien per aquí. Avui ens acompanya Lluís Suárez, que com a